Clínica Dental Río. Una clínica familiar. Atención personalizada en todo tipo de especialidades. Atendemos urgencias, financiación a medida. Ven a conocernos. Estamos en la Plaza de las Palmeras, justo enfrente del ayuntamiento. Y recuerda, la primera visita es totalmente gratuita. Clínica Dental Río. Y sonríele a la vida. Per quart any consecutiu, l'Ajuntament posa en marxa el programa de joves. I volien animar a tots els joves menors de, de 30 anys que hagin acabat doncs, estudis universitaris o un certificat de, de professionalitat vale? o a estudis de formació professional amb el qual doncs, tindrem l'oportunitat d'entrar en un programa de formació dintre de, de l'Ajuntament Uh, que hem repartit amb diferents perfils professionals per intentar doncs, abarcar el màxim possible doncs, totes les, tots els perfils de, dels joves de Sant Andreu que, que tinguin els estudis acabats un objectiu. L'objectiu del pla és donar aquesta primera oportunitat laboral en aquests joves que acaben els estudis eh, com a un pont perquè eh, els serveixi després com a palanca per, eh, evidentment, doncs, trobar el seu lloc de, de treball definitiu a, a la seva empresa privada o definitivament a l'empresa pública mitjançant alguna posició contracte de sis mesos i un sou de... Està completament finançat pel, pel SOC i té una remuneració de 1.100 euros bruts. La reunió es durà a terme. Llavors, doncs, aquest dijous a Escoles Velles, a les 10 i mitja, fem la sessió informativa i llavors doncs, que tots aquests joves que estan en aquesta situació eh, es puguin apropar perquè allà doncs, els hi faci la informació. Si tenen dubtes, no saben si compleixen requisits o creuen o de més, eh, que vagin igualment perquè doncs, allà els aclarirem doncs, eh, doncs, la situació que estan i de, quina, de, de quins recursos disposen i com es poden apuntar. Si algun jove no pot assistir a la reunió, pot enviar un e-mail amb els dubtes a escolesvelles.cat.